servei prelaboral. Aquest servei és un dispositiu per a persones que tenen un diagnòstic de salut mental i que estan en tractament, que volen iniciar un procés formatiu o laboral, però que per diversos motius necessiten d'una preparació prèvia. Els objectius del nostre servei es poden resumir en 3. En primer lloc, avaluar, desenvolupar i recuperar aquelles habilitats o capacitats que són necessàries per poder iniciar i mantenir un projecte, ja sigui formatiu o laboral. En segon lloc, facilitar la definició d'un objectiu realista que s'ajusti a la situació de la persona. I en tercer lloc, orientar o derivar a la persona cap als serveis que millor s'ajusten a les seves necessitats. Per accedir al servei prelaboral, cal que es faci una derivació des del Centre de Salut Mental a l'Oficina Tècnica Laboral, que fa una primera valoració i posteriorment, si es considera el servei adequat, l'Oficina Tècnica Laboral envia la persona cap al servei prelaboral. El servei prelaboral ofereix un programa d'activitats que compta amb tallers pràctics d'oficis combinat amb altres tipus d'intervencions. Aquest programa d'activitats és personalitzat. Així doncs, hi ha 4 tallers: manteniment d'espais urbans, manteniment d'edificis, serveis administratius i cuina, que són el principal espai per a poder valorar, recuperar i mantenir els hàbits laborals i capacitats necessaris per a poder seguir amb èxit qualsevol feina o formació. Resulta molt important que les activitats siguin pràctiques per tal que resultin un espai on la persona pugui posar en joc les habilitats assolides. A banda de les tasques pròpies del taller, es realitzen convenis de col·laboració amb entitats locals, com ara escoles municipals o associacions, per tal de posar en un entorn real aquelles habilitats i capacitats adquirides en els tallers. I també es realitzen sortides i visites a empreses a fi de que tinguin un major contacte amb la realitat laboral. A més de l'assistència als tallers, es mantenen periòdicament entrevistes de seguiment amb els usuaris per tractar individualment aspectes relacionats amb el procés de rehabilitació que està duent a terme la persona i donar-li un acompanyament. En funció de les necessitats dels usuaris, s'organitzen grups de temàtiques diferents, com poden ser el d'informàtica bàsica, reunions al propi taller per tractar temes diversos i també s'organitzen xerrades d'experts sobre temes d'interès general com voluntariat, hàbits d'alimentació, sortides formatives i laborals, etc. Al servei prelaboral comptem amb un programa d'atenció a les famílies per a donar suport i informació als familiars i implicar-los en el procés que realitza l'usuari al servei. Així doncs, en ocasions es realitzen entrevistes familiars per tractar temes de caire individual i també s'organitza un grup de famílies que es fa quinzenalment i on es facilita informació sobre el servei. En tot moment es manté contacte i es treballa conjuntament amb la xarxa de salut mental i amb l'oficina tècnica laboral.